vosotros aquí, com esteu més còmodes. Vols seure aquí, Oriol? Sí? Bé, bon dia a tothom, benvinguts en aquesta nova edició del Tribuna Sant Cugat Empresarial. De seguida farem aquesta conversa amb els nostres ponents que ja estan aquí, en Paco Pérez, l'Helena Massot, l'Oriol Barratxina. Em correspon, evidentment, donar-vos la benvinguda i les gràcies per la vostra assistència avui aquí. Sou més de 230 inscrits, els que avui ens apleguem. No tothom ha arribat a l'hora en punt, però creiem que per respecte a les persones que sí que heu fet, doncs comencem ja l'acte a 2:45, que és l'hora que estava prevista. D'aquí ben poc tindrem aquesta conversa entre els nostres tres ponents d'avui i després, quan acabi aquesta conversa, havíem previst, l'any passat va donar molt bon joc a aquesta conversa, quan acabi aquesta conversa sobre el tema que ens ocupa avui, respondrà les preguntes del públic. En principi, el canal previst és l'etiqueta de Twitter Tribuna Sant Cugat, Tribuna Sant Cugat. I després claurem aquest acte amb el dinar aquí mateix a l'Hotel Cugat, aquest dinar relacional. Em correspon donar-li la paraula al president de Sant Cugat Empresarial, el senyor Joan Franquesa. Bé, gràcies, Jofre. Tinent d'alcalde de Junta de Sant Cugat, regidors de l'Ajuntament de Sant Cugat, representants de Valdoreig, de l'entitat municipal descentralitzada, representants de les cambres de comerç de Terrassa i Sabadell, representants empresarials. Benvinguts tots en aquest tribuna. Estem molt contents de l'assistència. Aquest tribuna no tocava fer-la avui. Aquest tribuna era el tribuna de finals de l'any passat. A finals de l'any passat van passar el que tots sabem que va passar i vam considerar que era bo posposar-ho a inicis d'any. De fet, ha estat una oportunitat haver-ho posposat perquè ens hem plantejat fer un debat diferent, un debat en el qual al ser el mes de febrer ens pot permetre fer un debat del que seria el 2018 i amb un sector sensible, que és el sector immobiliari. És evident que a partir dels fets d'octubre s'ha publicat, s'ha opinat molt de la incidència que pot tenir el fet polític amb la incidència de l'economia catalana. I s'ha parlat molt de la incidència amb el sector nostre immobiliari. Jo crec que això ens ha donat peu a fer un debat d'aquest tipus amb el qual el sector immobiliari pot manifestar-se realment, agafar el pols, explicar les tendències, explicar com està el posicionament del que seria tot el sector immobiliari en tot l'any 2018. Sector que entenem, i això és molt important, i aquí hi ha representants, uns bons representants dels sectors diferents del que representa aquesta gran àrea econòmica, però que engloba, jo us vull explicar, no només el tema de l'habitatge, també el tema de la logística, del sòl industrial, de la inversió, del equipament privat, de les oficines, del terciari, del logístic. És a dir, un sector molt complex, un sector molt interessant, un sector que a Sant Cugat, evidentment, l'hem viscut en totes les seves variants. No és un debat local, és un debat de país. Podem entrar, i si voleu, es poden entrar en un moment determinat al món local, però el que estem intentant sempre fer els debats macros, els debats macros. Jo crec que serà molt interessant. Crec que l'hem encertat amb el debat per l'assistència de tots vostès i crec que, a més, entrem en un bon any per parlar d'aquests temes i entrem en un any de normalitat. En aquest sentit, vull agrair que l'Ajuntament de Sant Cugat i Fundació Sant Cugat Actiu aposti pel món empresarial, aposti per aquests debats que finalment no són més res que llocs de trobada, de networking, de relació i d'enfortiment del teixit empresarial del municipi. Jo penso que és una aposta que s'ha de mantenir. Hi haurà crítiques, se podran qüestionar moltes coses, però penso que Sant Cugat ha de poder defensar i fer fort aquest fet diferencial que és el món econòmic que tenim aquí. També, des d'aquest punt de vista, jo penso que entrem en normalitat. En normalitat també aquest any i en aquesta tribuna ens hem trobat, i no sé si seria oportú dir-ho, però
hem tingut molta col·laboració de moltes empreses, hem tingut molts patrocinadors i també és d'agrair que la gent de Sant Cugat i de fora de Sant Cugat aposti per aquest tipus de debats. Evidentment, aquest debat d'avui, igual que els tribunen, no podien ser possibles no sols per l'Ajuntament i la Fundació, que són coordinadors, sinó sobretot pel Banc de Sabadell, que ja va apostar i renovar l'any passat l'aposta per aquest tipus de debats i per la seva incidència en el món local, en el món empresarial econòmic. I també, òbviament, per altres patrocinadors, que tenim el Motor Múnich, que ens acompanya des de l'any passat, tenim la Beringer Ingelheim, que també ha apostat per aquest acte, i tenim també a Sorea, que també tenim per aquí present, i molts més altres patrocinadors que aneu veient, la qual cosa nosaltres, com a Sant Cugat Empresarial, la Junta de Sant Cugat Empresarial, és un honor poder compartir aquests actes, comptar amb vostès en la seva assistència i amb aquest tipus d'empreses que aposten per allò participar amb el bé comú, participar amb la societat en la qual generen riquesa. Moltes gràcies. Bé, us hem de dir també que al llarg d'aquest acte també ens adreçarà unes paraules la Mercè Conesa, l'alcaldessa de Sant Cugat, que com que també és presidenta de la Diputació de Barcelona, ara ho diré bé, doncs en aquest cas se li han solapat per uns minuts les dues agendes. I després ens adreçarà unes paraules. Hola, Oriol. Hola. L'Oriol és l'Oriol Barratxina. Si quan us presento us faig massa càrrec o massa poc, vosaltres em corregiu. L'Oriol Barratxina és Executive Partner i responsable a Espanya, CEO a Espanya de Cushman & Wakefield, una de les consultories immobiliàries més importants del món, especialitzat en oficines i espais professionals. És així? És així. Bon dia. L'Helena Massot és consellera delegada de Vèrtix, un dels grups immobiliaris més potents del país. Va ser fundat el 1972 i desenvolupa projectes immobiliaris, en aquest cas residencials. Bon dia i benvinguda. Bon dia. I qui també va ser responsable de Vèrtix és el tercer ponent, el Francisco Pérez, a partir d'ara Paco, el Paco Pérez, i que actualment és director de promoció i desenvolupament de Solvia, la immobiliària del Banc Sabadell. Per cert, és exgerent de Promusa, que és l'empresa d'habitatge públic de Sant Cugat. Gràcies, Paco, i benvingut. Tots tres, per tant, ens poden oferir una visió molt aproximada de com estan les coses en el mercat immobiliari. I a més, amb la virtut que ens oferiran el seu punt de vista des d'angles que són diferents però que són complementaris. Habitatge per a residència, mercat d'oficines, promotor immobiliari, consultoria, una financera, i per acabar-ho d'adobar amb una relació estreta amb Sant Cugat, que ja veureu que va sortint al llarg d'aquesta conversa. Tots ells, d'una manera o altra, hi han treballat amb diferent intensitat. Bé, no sé qui de vosaltres tres vol trencar el gel. Jo us proposo començar a situar el mercat immobiliari des de l'òptica econòmica. És a dir, no sé si estareu d'acord, però aquest sector, l'immobiliari, és un d'aquells sectors que són, no sé si dir causa i conseqüència. És a dir, és un termòmetre. Anem a veure com està l'economia. Com està el mercat immobiliari? Posem allà l'antena i veiem que si les coses estan d'una manera és que l'economia està d'aquella manera. Però també la inversa. Si el mercat immobiliari no va bé, com hem pogut comprovar els últims anys, segurament l'economia se'n ressentirà. És tan així, aquests vasos de comunicants, Oriol? Sí, clarament som un baròmetre des de molts àmbits. En l'àmbit de les persones del residencial, l'Helena i el Paco ho explicaran molt millor que jo. En l'àmbit del que nosaltres en diem la propietat comercial, el món de les oficines, del retail, amb els diferents formats de centres comercials, parcs comercials i carrer, on la logística és un baròmetre de moltíssimes variables d'activitat econòmica. La contractació o no d'espai d'oficines té molt a veure amb creixement econòmic, amb contractació de persones i d'altres variables. La pujada o no de les rendes d'oficines té molt a veure amb comptes de resultats de les companyies, en què en molts casos pesa molt, és un component molt important de la seva compte de resultats. Les vendes o no en un centre comercial i les taxes d'esforç correlacionades tenen a veure amb confiança del consumidor, en molts àmbits. Per tant, i acabo aquí perquè farem respostes breus, sí, en el nostre cas està molt correlacionat. Paco? Yo creo que en el tema del residencial igual. Yo te diría que incluso remontándonos un poco con una visión más macro, ¿no?
que a veces vale la pena ver si nos estamos normalizando un poco o nos estamos pareciendo a Europa, ¿no? A los países. Yo creo que ahí está pasando lo mismo. Yo he comprobado un poco datos de cómo estaba este sector, qué relevancia tiene dentro del PIB, ¿no? Te coges el año 2006 o el 2007, que es justo el inicio de la crisis, y yo creo que el sector, que es un sector que es construcción y servicios inmobiliarios, como lo entienden cuando hacen estadísticas en la Unión Europea, que ahí estaría incluido toda la promoción inmobiliaria, todos los servicios de APIs, todo lo que tiene toda la comercialización, eso estaba en un 20% del PIB. Hoy por hoy, si miras la media en Europa, yo creo que está en 5 construcción, 11 más o menos servicios inmobiliarios, un 16%, y estamos ahí nosotros. O sea que en este sentido nos hemos normalizado. Quizá, y luego entraremos más en profundidad, lo que está pasando es que la producción de vivienda nueva sigue siendo un mercado pequeño. Y esto también lo podemos mirar a través de ciertos ratios, indicadores que nos sitúan enseguida en Europa. Tú miras un poco los países principales, cuál es la relación entre producción de vivienda nueva y habitantes, y más o menos están haciendo, hablo como media porque ahora Francia está disparándose, pero 3 viviendas cada 100.000 habitantes. Y aquí estamos muy bajo, aquí no llegamos a 1 todavía, ¿no? Y esto, luego entraremos, pues tiene que ver con que hay un mercado de vivienda nueva pequeño y, por lo tanto, con demanda estancada estos últimos años, los precios subiendo. Es verdad que el mercado de segunda mano és un mercado muy dinámico. Helena, parlaven de mercats de primera mà, d'això en saps moltíssim, mercats també de segona mà. Sobre això que s'ha dit, què n'opines? Bueno, bàsicament està d'acord amb ells. No? Sí que hi ha una correlació directa molt clara entre bona salut de l'economia en general i bona salut del sector immobiliari. Més nosaltres, que estem especialitzats en el tema residencial i com controlem tot el procés de producció, venem sobre el plano. Per poder vendre sobre el plano és determinant que hi hagi confiança, que el client final, tant sigui una família com un inversor, tingui confiança en el sistema i que amb aquell producte que tu estàs elaborant mentre ho estàs cobrant siguis capaç de portar-ho a bon terme. I sobretot que el preu se sostingui al cap de 2 anys i que ells tinguin la sensació que estan fent una bona operació. I en aquests moments això està passant de forma claríssima. El comprador té confiança en el sistema, té confiança en el sector, té confiança que els processos s'acaben. No sempre ha estat així. Això entre l'any 2008 i 2013 aquestes premisses no es donaven i en aquest moment es pot afirmar de forma contundent que sí que es donen. Per tant, absolutament d'acord. Aquest acte, aquesta conversa, va sobre les perspectives immobiliàries del 2018. No sé si per projectar-les, aquestes perspectives, us aniran bé les dades molt recents sobre com ha anat el 2017. Apunto a vosaltres i al públic les dades que han sortit la setmana passada. Creixement de l'economia catalana de l'any passat, un augment del 3,4. A tot el conjunt de l'economia espanyola va ser un 3,1. Sector de la construcció, 5,3. No sé si això és una cosa habitual, s'ha de treure el cava, se l'ha de posar a la nevera. Quina opinió us mereix aquests números que ja són, no perspectives, sinó anàlisi del 2017? Si vols començar tu, Helena. Que creixi més el sector immobiliari que l'economia pot tenir cert sentit perquè també va caure més. O sigui, dels sectors més penalitzats durant la crisi va ser el sector immobiliari. Per tant, és un sector que està clarament en recuperació, però té molt camí per córrer encara. El volum del sector s'ha encongit d'una forma molt important. Això perquè hi hagi alguna dada de referència, si amb el pic de la bombolla, per dir-ho d'alguna manera, a Catalunya es podien iniciar de l'ordre de 60.000 habitatges, ara estem amb 11.000. Tant en quant es considera que la velocitat de creuer tindria que estar de l'entorn de 25.000 unitats a l'any, vull dir que encara podríem doblar el volum. Potser no s'estan donant les circumstàncies concretes perquè l'any que ve sí és incapaços de doblar-ho, però que sí que tenim camí per córrer, està clar, i per això el creixement és lògic que sigui una mica més alt. Paco. Yo creo que además cuando venimos de épocas de crisis y lo mezclamos todo, mezclamos construcción y servicios inmobiliarios, es cuando nos dan datos. Piensa que yo creo que en la punta, en construcción, donde va todo, y sobre todo va también la inversión de las administraciones públicas, yo creo que las administraciones públicas en su conjunto, hablo a nivel agregado, a nivel de todo el Estado, debían estar invirtiendo unos 9.000 millones al año, ahora deben estar en 1.200. A la que hay un poco de repunte
de esa inversión pública enseguida se nota, tiene un efecto importante en todo este sector tan amplio que es construcción, aunque es verdad que las cifras del sector inmobiliario han crecido bastante en vivienda nueva. Estamos creciendo porque partíamos de unos niveles bajísimos. Oriol, comparteixes aquesta anàlisi que hi ha camp per córrer? Totalment. Pensa, per afegir dades a les que tu donaves, en l'àmbit de la contractació d'espais d'oficines, malgrat hem estat en un context d'incertesa, el 2017 s'han tancat aproximadament 340.000 metres quadrats d'espai contractat per empreses, i per posar-ho en un context, això representa un 7% més que el 2016 i representa gairebé 50.000 metres any per sobre de la mitjana dels últims 10 anys. Per tant, aquesta dada, per un cantó, genera confiança i per un altre cantó genera, i si vols en parlem més endavant, la confiança suficient com per tancar el cercle. L'Helena parlava del cercle de cadena de valor. Ens faltava, en el procés de recuperació econòmica, havia entrat la inversió, després arriba l'ocupació, però per tancar el cercle et falta la part amb més component de risc, que és el desenvolupament. I el 2017 va ser un any on hi ha un punt d'inflexió i on comencem a veure activitat de sòl i activitat de construcció. Després ja debatrem si suficient o insuficient, però evidentment sense bones perspectives macro i micro la gent no engega projectes. Deixeu-me que us aporti una dada més. No us vull atabalar ni al públic ni a vosaltres amb xifres, però sí que em sembla molt oportuna perquè va sortir ahir de l'Institut Nacional d'Estadística. La compravenda d'habitatges va pujar al 14,6% el 2017 respecte a l'any anterior i va sumar 464.000 transaccions, amb el que van cadenar 4 anys consecutius en positiu. I es va notar el seu major avanç des del 2007, segons aquestes dades que us deia de l'INE. A Catalunya es van vendre al llarg de l'any 76.369 habitatges i això suposa un 13,6% més que el 2016. No sé si això us quadra o si això, imaginem-nos que s'hagués fet aquest acte ara fa un any, és el que s'havia projectat per al 2017 i la cosa ha anat o millor o pitjor. No sé si s'han complert aquestes prediccions més a curt termini. Jo la comparativa amb les previsions del 16 pel 17, jo ara mateix no la recordo, però que aquestes dades positives constaten el que ens està passant a les oficines de venda i a la central dia a dia, a mi no em causen cap tipus de sorpresa. Paco. Yo te diría que en cuanto, sobre todo al crecimiento de los precios, sí que ha superado un poco las expectativas. Yo recuerdo que nosotros las previsiones que hacíamos era que los precios se iban a mantener en un entorno de crecimiento de un 5% y aquí en Cataluña han crecido, yo creo que el interanual, no tengo los últimos datos, pero el interanual entre noviembre y noviembre del otro año están en un 8,6 aproximadamente. Yo creo que en cuanto a ventas de viviendas, entregas de viviendas, se ajusta bastante a las previsiones. Y estamos hablando de incrementos importantes, pero fíjate que son pequeñitos. Cuando damos el dato, al final, recordemos, el dato de vivienda nueva, si lo comparas con las cifras que has dado de todo el Estado, al final la vivienda nueva que se vende es un 18% del total, donde hay un dinamismo impresionante en el mercado de segunda mano. Y aquí en Cataluña es más bajo todavía, es un 13%. O sea, solo un 13% de las ventas que hay son vivienda nueva. Esto tendríamos que mirar, si miramos un poco el mercado y dices, ¿qué está pasando? Había demanda estancada. ¿Cuál es el componente de esta demanda? Si lo miráramos un poco más, hay aproximadamente un 80% de la gente que compra que es reposición. Es decir, que ya tiene un piso y está intentando mejorar su vivienda. El otro 20% es acceso al mercado, ¿no? Però ja m'imagino que entraremos en les dificultats per tenir el dinero ahorrado. Exacte. Exacte. Només un apunt, Oriol, si en el camp en el que et mous, el de les oficines, això ha sigut un punt millor o un punt pitjor respecte a la mitjana dels habitatges en general? Jo crec que en la translació de la confiança a la contractació, la tercera pota que va arribar és el creixement de rendes. Portem 3 anys consecutius de creixement de rendes. Ha baixat una mica la pendent. Va costar més d'arribar del que pronosticàvem, una mica a l'inrevés del que deia el Paco. Nosaltres ho havíem pronosticat una mica abans, però en canvi ha agafat més pendent del que pronosticàvem. I això és conseqüència d'un desequilibri oferta de demanda.
O sigui, en el mercat d'oficines, si agafes també una sèrie històrica suficientment llarga, et surt que produïem com a sector, construïen els promotors uns 210.000 metres any, i pràcticament és el primer que s'atura quan hi ha la primera símptoma de crisi. El que no pots aturar és l'obra que ja hi ha en curs, però no s'arrenquen nous projectes. Llavors hem estat molts anys amb aquesta demanda que es recuperava contractant l'espai que hi havia disponible, que s'havia generat a Sant Cugat, i després, si voleu, podeu fer un petit apunt de Sant Cugat. A les diferents àrees vas absorbint el que tenies, però com que segueixes fins que no tens constatació de que la demanda torna a ser sòlida i no tens constatació de que les rentes recuperen, no tornes a iniciar nous projectes que a més tenen un termini de maduració lent. Per tant, ara estem començant a veure una pendent important amb rendes perquè tenim un problema de producte, d'escassetat de producte. Em sembla molt interessant, si vols treure ja aquest termòmetre específic de Sant Cugat, del que ara deies. Si voleu parlem de les dades de Sant Cugat, si les vols apuntar tu mateix. Nosaltres, quan parlem del mercat d'oficines de Barcelona, sempre parlem en sentit ampli. Per tant, per nosaltres, Sant Cugat és Barcelona, com també ho és Cornellà. Dins de la mentalitat de molts dels que ens escolten, dins de la mentalitat d'una empresa internacional, global, l'àrea metropolitana, i ho necessitem per competir globalment, és un tema massa crítica, però dintre d'això estudiem els submercats. Llavors, Sant Cugat, que representa un 9%, un 10% del total de l'estoc, un estoc d'oficines d'uns 5,8 milions de metres quadrats, doncs Sant Cugat representa uns 500.000 metres quadrats, per fer-ho fàcil. En el moment de crisi màxima del sector, la desocupació en el mercat com a conjunt arriba al 14%, a Sant Cugat arriba al 30%. Per què? Perquè s'han entregat molts projectes del cicle anterior en el moment que cau la demanda. No hi ha demanda i s'estan entregant projectes aquí, sobretot a Can Sant Joan, i la desocupació del 14% al total de mercat va al 30%. Avui en dia la desocupació del total de mercat baixa al 7% i la de Sant Cugat està al 5%. O sigui, passa de ser el doble del mercat a estar per sota del mercat. I això ha comportat repercussions en renda, repercussions en la confiança i, per tant, en el volum d'inversió. Hem vist transaccions i transaccions d'institucionals, també, de privats locals, d'institucionals locals i d'institucionals internacionals. No espereu que us doni la paraula per intervenir, m'aixequeu la mà i dir si... I em feu callar a mi. Ho estàs fent molt bé. Veieu, però no sé si d'aquestes dades es poden traslladar en el conjunt de Catalunya o si la cosa està territorialitzada, depenent de quins llocs. L'immobiliari està molt territorialitzat sempre. Llavors, tota la recuperació tant de l'activitat com dels preus no és homogènia en tot el territori. Un dia és la ciutat de Barcelona liderant tot aquest creixement, l'àrea metropolitana immediatament a darrere, segona corona després, hi ha municipis que no s'han recuperat ni amb activitat ni amb preus i està per veure quan ho faran, quan ja te'n vas a municipis molt més llunyans, pitjor comunicats, on la gent realment no fan de punt d'atracció perquè la gent siguin capaços de captar població nova. Si queremos mirar el tema del mercado residencial un poco con el corte este local de Sant Cugat, sí que hay temas interesantes. Sant Cugat lleva muchos años tirando, ¿no? Es verdad que tenemos una tendencia a veces a ver las cosas un poco local y sobre todo desde fuera cuando ven área metropolitana y no entienden cosas. Hoy me hacía gracia, yo venía oyendo que tienen un problema los estudiantes que vienen aquí a hacer másters y demás, porque están empezando a encontrar muy caro los alquileres de Barcelona, ¿no? Y la reflexión es que cuando esto lo pasa en Londres lo tienen muy claro, tienen un precio y se van a la primera corona, a la segunda corona, a la tercera corona. Y aquí todavía esta cultura de área metropolitana un poco más grande no la tenemos. Y el tema de la vivienda al final es muy importante y si luego entramos en los problemas más de vivienda asequible y demás, pues ya haremos un aterrizaje. Pero fijaros cuatro cosas. Mercado de Barcelona. La producción de viviendas nuevas en Barcelona es bajísima. Si miráis una serie de estos últimos años, miráis los visados que hay pedido para el año que viene, están en torno a 1.200, 1.300 viviendas. Recordad el dato que yo os decía antes. Harían falta más o menos, descontando, esto es a lo bruto, porque luego te dirían, no, pero la pirámide de población, la creación de hogares, inmigración... Eran 3 viviendas, más o menos lo que está, 3 viviendas por cada 1.000 habitantes. Esto haría que en una ciudad como Barcelona, que tiene 1.750.000, pues nos harían falta unas 5.000, casi en torno a las 6.000 viviendas, 1.300.
¿Qué ocurre? Que la gente no encuentra vivienda, se tiene que ir fuera. Uno de los sitios tradicionales, porque es un sitio que se vive bien, con calidad de vida, es Sant Cugat. A mí me hizo gracia estos días comprobando datos. Claro, en Sant Cugat también ha tenido esta tendencia de pocos visados, pero en estos momentos Sant Cugat hay visados para 1.300 viviendas. Sant Cugat tiene 550 viviendas visados. Igual está aquí, acaba la alcaldesa, se ha incorporado hace un momento. Benvinguda. Y me rectificará, pero yo me miré los datos. No tiene comparación una ciudad de 90.000 habitantes, 500 y pico visados, una ciudad de 1.700.000 y pico. Realmente, y se sigue vendiendo en Sant Cugat, se sigue vendiendo en Sant Cugat. El tema metropolitano al final es muy importante y hay que mirar este mercado. Es verdad que es muy local, pero por otro lado, cuando estamos hablando de una ciudad como Sant Cugat, el tirón que tiene desde Barcelona es muy importante y es necesario, porque Barcelona al final no está dando solución, no se encuentra solución ni desde el punto de vista de la compra-venta ni del alquiler. Per tant, de tot això que planteges, Paco, per cert, Tribuna Sant Cugat, Tribuna Sant Cugat al Twitter, per si ens voleu fer arribar les vostres preguntes, quan acabi d'aquí 20 minuts, 25, aquesta conversa, contestarà les vostres preguntes. Tribuna Sant Cugat. Deia, Paco, sobre això que aquests eixos que estàs dibuixant, si estigués a les teves mans la solució global, quina solució seria? Construir més repartit, construir més i aleshores baixar el preu? Si estuvieran mis manos, complicado. No sé si... Pero no, pasa como siempre, ¿no? Si ahora que necesitáramos más cerveza, decías, vale, pues empieza a cultivar la cebada, ¿no? Aquí había datos contradictorios. Tú miras la memoria de la nueva ley del territorio, que se ha quedado por ahí colgada pendiente de aprobación, y miras las hectáreas o el número de viviendas que tienen ya planeamiento en Cataluña, y podríamos estar, y está urbanizado, y podríamos estar produciendo viviendas los próximos 15 años, pero en cambio no están en los sitios donde toca, no está donde hay realmente la demanda. Entonces siempre nos pasa lo mismo, cuando hay un tirón de la demanda, el suelo no está disponible. Es verdad que ahora hay, en algún caso son por circunstancias un poco distintas. El urbanismo tarda mucho entre que decides desarrollar un sector, igual tarda mínimo 8 años, ¿no? Que es un poco la media que se decía. También es verdad que hay sectores que están avanzados urbanísticamente, incluso algunos urbanizados, y que están liados pues, con temas que provienen de la crisis. Concursos, sentencias judiciales que los han parado, y esto pasa mucho en el entorno metropolitano. En estos momentos tenemos parados 3.000 viviendas en el Prat que tienen planeamiento aprobado, tenemos 5.000 viviendas en Gavà, tenemos aquí en Sardañola, no sé cuántas debe haber, pero debe haber 3.000 o 4.000 con 2 sentencias, que está parcialmente urbanizado. Todo esto está complicando esta velocidad de reacción y por otro lado, y también está complicando a veces la nueva política que ha aterrizado en las administraciones. Supone que es más difícil gobernar porque no hay mayorías, estas mayorías son complicadas, ¿no? Entonces, antes tú veías en ciudades como Barcelona que había actuaciones decididas para poner en marcha las cosas, y si no las ponía la iniciativa privada, la administración tiraba, y hoy esos proyectos son mucho más difíciles de tirar adelante. Barcelona tiene un problema de vivienda, hoy La Vanguardia saca unas cuantas páginas, la editorial. Barcelona tiene un barrio parcialmente urbanizado, que es la Marina del Prat del Vell, para hacer 14.000 viviendas. Yo creo que el 50% protegido. En unas circunstancias anteriores, ¿qué hubiera hecho el ayuntamiento? Señores propietarios, pónganse en marcha. Mire que no nos entendemos, que nos ponemos de acuerdo. Lo hubieran pasado, no hubieran tenido que expropiar nada, pasar de compensación a cooperación y poner en marcha la ejecución. Eso cuesta mucho por las mayorías, cuesta por las leyes de estabilidad presupuestaria que le impedirían meter en el presupuesto posiblemente esas partidas. Esta nueva situación está complicando también, ¿no? Pero soluciones hay. Y hemos de mirar también un poco qué se ha hecho, qué se hace en Europa, no? Per tant, interpreto, Paco, que aquesta demanda del sector que representes és, home, si s'allibera espai, sigui per sòl urbanitzable
o del que ja hi ha, que es permetin projectes urbanístics, això afavoriria una major oferta y això faria baixar els preus, ¿t'interpreto bé? Bueno, no sabría, depende de cómo vaya el mercado. Lo que pasa es que si ahora yo me veo, yo empecé más o menos hace 30 años a esto, ¿vale? Si me veo sentado allí hace 30 años, vería a alguien sentado aquí y decía, es que no hay suelo, es que esto no puede ser porque no hay suelo. Estamos siempre un poco, es verdad, ahora habría demanda para más vivienda y esto tendría un efecto. Yo creo que ya iremos aterrizando, ¿no? Porque... Sí. Sobre el tema de la vivienda asequible, si quieres, después y demás, pero está teniendo unos efectos. El éxito de las propias políticas públicas, ahora vemos contradicciones importantes que a veces dices, tras Barcelona, el tema de la gentrificación. Estos días hay el mercat de Sant Antoni, ¿no? El mercat de Sant Antoni, la prensa es una... Tú haces una iniciativa que realmente es muy importante en un ámbito concreto geográfico, como es, hablo de Barcelona, que rehabilitas y demás, acaba teniendo un efecto en el mercado inmobiliario. Hay alquileres bajos y automáticamente los alquileres suben, pero esto ha pasado en el 22 arroba, que a veces 22 arroba es una gran apuesta, yo pienso, de toda el área metropolitana. En un momento determinado alguien dice, en el futuro las ciudades o la nueva industria, que será tecnológica y será limpia, o está en el centro de las ciudades o perderemos toda la perspectiva de ser una ciudad importante en el mundo. Reserva de 3 millones de metros cuadrados para esta actividad. ¡Pam! Y se plantan, mucho lío, ¿no? Que hay que hacer vivienda. Al cabo de unos años nadie quiere ir allí. Acabo de unos años empiezan a ir las actividades para allá. ¿Qué ha pasado? Que a la que han ido actividades de valor añadido hacia la zona de Poblenou, automáticamente la gente que trabaja allí dice, ostras, a ver... Perdón. ¿Te ha caído? No. Empiezan a mirar y quieren vivir allí, quieren vivir en el Poblenou, es gente de mayor poder adquisitivo y está habiendo una renovación de los contratos con gente que está dispuesto a pagar más. Muchas veces la iniciativa pública de mejora de un ámbito acaba teniendo unos efectos que cuando han aterrizado al cabo de 10 años la gente dice, ostras, no era lo que lo queríamos, pero los efectos secundarios nos preocupan, ¿no? Que no hay... Esto cuando te pasa en un parque. En Barcelona, en Cataluña, en Barcelona hay un 2% de vivienda social nada más. Un parque de 900.000 viviendas, 600 y pico mil principales, pues tienes 18.000 viviendas para atender toda la demanda. Claro, nos ha cogido la crisis sin colchón para atender todos los problemas de desigualdad. Helena, Oriol, compartiu aquestes reticències cap al sector públic com a element per no poder acabar de tancar aquest cercle de confiança que abans parlaves i que això encara sigui no tan dinàmic com seria desitjable des del vostre punt de vista? Sí. L'administració fa moltes coses molt ben fetes, però potser l'eficiència en aquests temes no és la seva principal característica. Són processos lents, perquè ja són lents de per se, però de vegades fa falta tenir una idea molt clara d'on vols arribar i posar els mitjans per poder arribar a aquell destí en un temps raonable. I això, per mil motius, no s'acaba aconseguint. I això al final el que fa és de coll d'ampolla, i a la mesura que tens un coll d'ampolla i no ets capaç de produir o posar al mercat aquest sol, el poc sol disponible que hi ha s'encareix, i això encareix el producte. Que a més oferta, això com a mínim, jo no sé si faria baixar els preus, però ajudaria a la contenció de preus, segur, la competència sana, perquè el nostre sector i a tots els sectors, amb la mida que hi ha poca oferta i poca competència, qui té el producte controla el mercat i pot tenir més el control d'on estabilitza, on col·loca els preus. Oriol? Totalment d'acord. L'exemple que posava el Paco és un molt bon exemple de col·laboració público-privada. Barcelona no podria estar jugant a Champions League com està jugant en el context global a l'hora de treure inversió estrangera. Inversió estrangera són empreses que porten projectes o són inversors institucionals que compren els edificis que després ocupen aquestes empreses. No podríem, senzillament. Jo no porto 30 anys com el Paco, en porto 20 i pocs, i jo he viscut un cicle de mercat on no hi havia producte, i el poc producte que hi havia venia del cicle anterior, era obsolet, i per tant teníem un problema en què havíem aconseguit obrir-nos al mar, obrir-nos al món, havíem convidat a la gent a venir i venien i deien, i ara què fem? Doncs no sabem on posar-los. Per tant, un molt bon exemple, i avui dia hem anat veient que els 6 peris que configuren el 22 arroba amb un facejat en el temps que s'ha gestionat bé. Jo crec que una reserva de sòl tan important necessitava també una bona gestió dels timings
i hem anat no només incrementant i consolidant el volum de desenvolupament de les 6 zones d'actuació, sinó el perfil d'ocupants que hi anaven entrant, i vam començar a veure les primeres empreses amb un cert component tecnològic, però possiblement de menys valor afegit, els call centers. Jo recordo quan nosaltres vam assessorar la primera operació, que era un call center de Liberty en el seu moment, o per acabar de tancar tot el cercle, doncs la nova seu de 4 cases. I entremig hi han anat entrant cada cop més empreses amb cada cop més components i transversalitat d'usos. I aquest és un tema que nosaltres hem comentat 1000 vegades amb les diferents administracions amb les que hem tingut el plaer de conversar, i sempre posant en un context internacional. Nosaltres, jo què sé, ara a Londres hem estat molt involucrats en tota la regeneració d'una àrea que es diu Battersea Power Station, on, entre altres coses, hi ha un gran centre comercial, hi ha vivenda, però també hi ha el nou headquarter d'Apple per Europa, hem llogat allà 50.000 metres quadrats. Això ho hem fet amb col·laboració i amb un plantejament estratègic amb l'Ajuntament de Londres. Quan acabàvem de vendre les Torres Bessones a Nova York i va passar el que tots sabem que va passar, el consorci que liderava, entre ells amb l'autoritat portuària, ens convida a nosaltres, entre d'altres, en diferents àmbits, a pensar estratègicament en termes de ciutat i en termes de mercat què convé fer aquí. Llavors, jo crec que els diferents actors, i aquests sofàs i cadira, representem una part del sector, però n'hi ha molts d'altres, som absolutament complementaris amb l'administració a l'hora de pensar. Hi ha 1000 àmbits que podríem abordar, però... Sí, el que podríem abordar també és donar-li la volta a la qüestió, és a dir, de la crisi que s'acaba de passar, quines lliçons n'heu tret com a sector, si podeu particularitzar, evidentment, en el que representeu, si s'han fet tot bé, quin grau de responsabilitat hi ha en aquesta crisi al sector que representeu, és a dir, no fer d'advocat del dimoni del sector públic, però si vosaltres des del sector més privat, quina responsabilitat creu que heu pogut assumir i com que estem en un ambient constructiu, no és un joc de paraules, quines lliçons en positiu n'heu pogut treure de tots aquests anys passats? Una de les característiques del sector abans de la crisi era segurament l'accés a endeutament de les companyies i possiblement de les famílies. L'accés al crèdit era més fàcil, no hi havia els controls que hi ha ara i això va propiciar tota una situació en la que tots podem conèixer persones que es compraven 2 pisos, 3 pisos, 4 pisos com a inversió sense pràcticament barreres d'entrada a la compra. Finançaven el 100%, finançaven el 120% i això va contribuir moltíssim a inflar els preus i per tant a inflar la bombolla. Això avui no passa, o sigui, la situació és absolutament diferent. Tant el comprador té que aportar com a mínim el 20% d'entrada d'un habitatge, més els impostos corresponents, que quan els sumes estàs de l'ordre del 30%, i un promotor o qualsevol actor que vulgui entrar en aquest sector també tot té que fer un desembols de capital molt important. En termes del nostre negoci, el sòl avui s'ha de pagar, no te'l finança ningú, i de les despeses associades una part encara la tens que pagar tu i la resta sí que pots tenir un finançament que després és una eina comercial per vendre, que és la hipoteca. Això ja marca una diferència molt important de tota la situació prèvia al 2007 a la situació actual. Oriol? Jo em quedaria possiblement a toro passat. Crec que hem après una lliçó que és que necessitem en un sector de transformació lenta, perquè nosaltres no... El senyor de Mango apreta un botó i l'endemà té samarretes grogues, si se'n van com més que les vermelles, les té alineant. Nosaltres, com deia el Paco, els planejaments, les ordres de producció i el delivery triga molts anys. Llavors, jo crec que una part del sector s'ha sofisticat molt en planificació i en innovació, i en canvi la part de planejament, la part de llicències és més lenta. Llavors aquí és on es proven els desajustos que us explicava fa un moment. Desajustos entre oferta i demanda fa que la tassa de disponibilitat en un moment donat es dispara i cauen les rentes, i en un altre moment ara estem en el cantó totalment contrari, on les empreses estan anticipant, estan planificant, perquè han triat noves maneres de treballar, per tant no els serveixen els espais actuals i no donem abast. I de fet això fa que apareixi una última figura de les que he anat esmentant durant les meves aportacions, que és la del prelloguer. És a dir, fa falta
espai, el poc espai de qualitat, les empreses s'anticipen i el prelloguen un any i mig abans de que estigui disponible per assegurar-se. Hi ha un molt bon exemple a Barcelona d'un dels millors edificis que s'han construït, de fet que s'està acabant de construir i que l'ha comprat un dels grans participants del mercat de Sant Cugat i que està per aquí assegut, doncs que l'han prellogat dos grans empreses com Amazon i WeWork molt temps abans de l'entrega en previsió de que no hi hauria producte. I al costat una altra empresa que també està per aquí, que va uns quants mesos després, que ells entregaran el seu edifici de 23.000 metres quadrats d'aquí un any, i ja han prellogat el 90%. És a dir, les empreses s'anticipen, saben el que volen i saben el que no volen, i llavors tenim un problema, que és que va quedant poc estoc de qualitat, va quedant l'obsolet, i llavors amb l'obsolet tens dues opcions. O els rehabilites, i això també és activitat econòmica, i estem veient millores d'edificis d'acord amb les necessitats de la demanda, o canvies d'ús. També durant els cicles hem vist diferents comportaments del canvi d'ús, bàsicament residencial i hoteler. A l'hoteler, en el cas de Barcelona concret, s'ha acabat el debat, de moment, i per tant el que hem vist és transformació d'estoc obsolet a estoc residencial. Paco, no sé si vols afegir una cosa. Sí, yo te diría un poco respecto a qué ha pasado con la crisis, ¿no? Y dando, si me permites, hoy por hoy, quienes estamos sentados aquí refleja un poco de cómo estamos en el sector. Él realmente domina toda la parte esta de industrial, logístico y demás. Y nosotros, Elena representa una empresa de las grandes catalanas que antes se dedica a la promoción, que tiene una pata patrimonial muy importante, y yo estoy representando a Solvia, ¿no? Solvia, esto demuestra un poco cómo se ha cambiado la configuración del sector. El sector del año 2007 es igual al de hoy, ha cambiado totalmente, ¿vale? Las grandes empresas inmobiliarias, el 65% de las empresas inmobiliarias han desaparecido con la crisis. ¿Qué nuevas empresas? El sector, ¿por quién está conformado? Por empresas que trabajan en un ámbito concreto y que son medianas si te las miras desde el punto de vista estatal y grandes desde el punto de vista de los distintos ámbitos en los que trabajan. Por los servicers, que son estas cosas, estas empresas de los bancos que se fueron quedando activos, y por unos actores nuevos que han venido, que son los fondos. Y yo creo que tenemos que acostumbrarnos que han venido para quedarse, ¿no? Y además, primero vienen unos, que son los que aterrizan primero, corren más riesgo, y cuando ponen orden, cogen y salen. ¿Qué estamos viendo en el sector? Yo, si me hubierais preguntado hace 2 años, y bueno, y quien me lo preguntaba le decía, yo veía imposible que en el sector inmobiliario de promoción hubiera empresas en bolsa. Pues toma, ya tenemos 3 y yo creo que este año veremos 3 o 4 más. Que son las empresas, además, que están produciendo pues entre 3.000 y 4.000, o esa es su velocidad de crucero que quieren ponerse. O sea, tenemos un sector distinto en el que han entrado los fondos, que han montado grandes empresas con la voluntad de salir en un momento determinado. Ya lo hemos visto en Neynor. Neynor es la primera, llegó Lone Star, corrió mucho riesgo en el año 2013, compra y al cabo en el 17 sale, saca su plusvalía y vienen los fondos que buscan rentabilidades más pequeñas y más a largo plazo. Yo creo que en esto también nos estamos pareciendo bastante a Europa. Lo que es verdad es que aquí los márgenes todavía son un poco más importantes que en Francia, en Alemania, bastante más importantes, y por lo tanto el mercado inmobiliario tiene mucho tirón, el de Cataluña y el de España. Ahora me dirías, ¿y este es el sector? No. El sector, hoy por hoy, tú miras las promociones de Cataluña, las promociones en España no lo tengo mirado esto, pero el tamaño medio de una promoción en Cataluña es 16 viviendas. Ni esta señora ni yo estamos haciendo promociones de 16 viviendas. ¿Eso qué quiere decir? Que yo creo que la mayor parte del mercado, hoy por hoy, yo creo que sobrepasa el 65%, está en manos de pequeños promotores. Entonces, ¿y esos promotores no sufrieron la crisis? Sí, se destruyó y es un tejido empresarial que se ha vuelto a crear. Pequeño, distinto, porque esto que contaba Elena antes, que antes pedían un préstamo para comprar el suelo, ahora ya no pasa. Ahora la gente tiene que comprar el suelo y está sometido. Pero año 2006
había un sector, año 2018, hay un sector totalmente distinto, con algunos promotores que han aguantado durante la crisis y con fondos de inversión internacional y los bancos que están gestionando los activos que se quedaron. Ahora, si me preguntarais, ¿y qué va a pasar el 18? Y acabo. Yo creo que el 18 vamos a ver muchos movimientos. Per tot això que esteu explicant, i el Paco ha parlat en diferents moments de si parlarem dels preus, de l'accessibilitat, etc., d'una qüestió que afectaria més el qui en última instància acaba fent de component de la cadena, que és el comprador, ja sigui una família, sigui una empresa, etc. Per tant, vaig directe al gra. Amb les circumstàncies que s'estan donant, amb això que heu exposat, estem en risc de que hi hagi una nova bombolla immobiliària? I si ja aquí voleu abordar, doncs els preus estan pujant a un ritme que no és el convenient o no està passant res de l'altre dimarts, vosaltres mateixos. Però la pregunta seria aquesta i després desenvolupeu. Estem posant les bases d'una nova bombolla immobiliària o simplement és una velocitat de creuer? Oriol. Doncs, home, jo seguiré amb el meu àmbit de les oficines. M'he deixat el retail i la logística per si després algú té interès, i el residencial ells en saben molt més que jo. En el cas de les oficines, tot i que encadenem 3 anys de creixements, encara no hem arribat al màxim del 2007, que en cap cas havia arribat al màxim de quan jo vaig entrar en aquest sector fa 20 anys. Per tant, i si damunt ho poses en un context global i l'atracció d'inversió de projectes i empreses és global, la renda d'oficines avui de Barcelona és baratíssima, ja no si la compares amb Londres, si la compares amb Madrid, sense anar més lluny, no? Per tant, no. No. Helena. No. No veiem nosaltres indicis que una bombolla es pugui tornar a repetir. En cap cas. Per aquest condicionant de la compra que dèiem, des del moment que un té que fer un esforç i posar recursos propis per acometre la compra, ja t'ho penses una mica. Ja no és aquell volum d'operacions tan exagerat d'abans de la crisi que precisament va forçar que s'acabessin desenvolupant promocions a llocs absolutament insospitats. Llocs on possiblement hi ha pisos que es van fer en aquells moments i que encara avui estan per estrenar i està per veure si s'estrenarà alguna vegada. La demanda està concentrada, l'oferta està donant resposta a aquesta demanda als llocs on existeix, que sigui com l'oferta és escassa, els preus potser estan una mica tensionats. Si hi hagués alguna més d'oferta, nosaltres pensem que això es podria relaxar una mica. Paco. Yo creo que es evidente para que haya una burbuja tiene que haber estos dos componentes, ¿no? De una situación de financiación excesiva en los proyectos y, por otro lado, de una tendencia hacia arriba de la producción excesiva. Y no vemos los datos que estamos dando. Decimos, en Cataluña se han vendido 10.400 viviendas y miramos, ¿y cuántos visados se han pedido en 2017? 11.000. Bueno, pues con 11.000, claro, visado supone que en 2 años y pico estará construido. Con la demanda que hay latente, sabemos que lo que sí es posible que nos pase es que tenga una tendencia alcista a los precios, que esta previsión que yo decía, el 2018 tiene que situarse en torno a un 5% de crecimiento. Pues igual es un poco más, porque vemos que el mercado no está siendo capaz de tener una respuesta. Pero yo burbuja no veo. Ya digo, la burbuja en un vaso de agua, tormenta en un vaso de agua es difícil. Y hoy las producciones que está haciendo de vivienda nueva en Cataluña, en España, son muy pequeñas. Les xifres de recuperació tant immobiliària com econòmica diuen que no acaben d'arribar a tota la societat i en concret aquella que pot accedir a un pis o que vol accedir a un pis. Per tant, ara el Paco deia, el que sí que pot haver és un moviment alcista als preus. Si juntem les dues coses que estic dient, la pregunta és, qui compra pisos? Si no tothom se'ls pot permetre, perquè, com deia l'Helena, no tothom s'està podent endeutar ni concedir hipoteques. O dit d'una altra manera, quin grau de penetració d'inversions estrangeres hi ha en el vostre sector que ajuden a que hi hagi aquest moviment alcista, però d'altra banda també aquesta recuperació? En tu sector? El nostre sector és una mica diferent. El nostre sector
Tradicionalment, els que desenvolupaven els projectes d'oficines els patrimonialitzaven. Crec que una de les coses que veiem en el nou sector, a diferència de l'anterior, és que són figures diferents, els que patrimonialitzen que els que desenvolupen. I els que patrimonialitzen, que són inversors en diferents formats, pot ser una SOCIMI, pot ser una asseguradora, pot ser un fons alemany, pot ser un fons de pensionistes del Quebec, al final el que miren és fonamentals. Miren salut de la demanda, salut de la contractació, si l'absorció és neta, és bruta, cada cop és més científic això. No té aquest component emocional de possiblement la compra de vivenda. Per tant, nosaltres hem vist que inclús en aquests moments de relativa incertesa s'ha recuperat una figura d'inversió que havia desaparegut des del 2007, que és la compra anticipada. És a dir, les empreses contracten espais que vindran i l'inversor compra un edifici abans que s'entregui. Això és una mostra d'un equilibri entre tasses de retorn, entre tirs, entre rentes, entre expectatives de creixement, entre moltes variables que ara no us vull avorrir. Helena. En quant al mercat d'accés a l'habitatge, podríem diferenciar dos tipus de compradors, el que és primer accés i el que és reposició. Llavors, com comentava el Paco abans, el mercat de segona mà està sent molt dinàmic, hi ha moltes transaccions i això ajuda al mercat d'obra nova. Llavors, qui ja té un habitatge en propietat i el té que canviar perquè se li ha quedat gran, petit, perquè els fills marxen, per el motiu que sigui, si té un habitatge a la venda de segona mà en un mercat que funciona i el realitza en un període de temps raonable, l'estalvi ja li ve d'aquest habitatge. Amb la qual la principal barrera d'entrada, que és l'entrada, valgui la redundància, li vindria via estalvi del pis que té. I en quant al finançament, no hi ha problemes de finançament amb compra d'habitatge avui. Avui el que són molt estrictes en quant a l'escoring, en quant al risc que li admeten a cada client, però si el client passa el tall, aquest client té finançament. La gent jove, les parelles joves que comencen, per comprar, ho tenen alguna més complicat. Llavors, el que sí que veiem és que les parelles joves es decanten en primera instància alguna més pel lloguer, amb tots els matisos que té el tema del lloguer, i amb la mida que la família creix o ells van agafar una mica més d'edat, acaben girant cap a la compra-venda. Llavors, durant aquests anys, representa que van estalviant per poder afrontar l'entrada. Para verlo desde otro ángulo, al final el 20% de las ventas que se hacen en toda España las hacen los extranjeros y está dividido al 50% más o menos entre extranjeros que residen en España ya y extranjeros que residen fuera. O sea, hay un 20% del mercado que lo compran ellos. Por otro lado, si miramos hipotecas concedidas y miramos transacciones, veremos que hay un 36% más o menos, y esto sí que yo creo que más o menos es igual en Cataluña. Si miramos Cataluña, miramos datos del conjunto de España, que lo hacen comprando al contado. O sea que... Y por otro lado, el dato que hablábamos antes que Elena repetía ahora, hay un 80% que es reposición, ¿vale? O sea que ya tienen una vivienda que la están vendiendo. Con lo cual, el mercado está siendo muy dinámico también por eso, ¿no? Porque hay estos agentes interviniendo en el mercado que le dan fluidez. ¿Qué nos pasaría si todo el mercado fuera de primer acceso y la gente tuviera que tener el 20% ahorrado más los impuestos? Pues yo creo que tendríamos más dificultades para mantener esta velocidad de crucero de las ventas. Aquesta radiografia que estem fent avui aquí a l'Hotel Cugat, convidats per Sant Cugat Empresarial, aquesta radiografia no seria completa si no us preguntés per com ha afectat, com està afectant i com pot afectar al vostre sector la situació política que s'està vivint a Catalunya, però ja fixeu-vos que ja he parlat una mica en passat també, la situació política que s'ha viscut els últims anys a Catalunya. Jo no sé quin grau d'afectació ha tingut, si se n'ha ressentit, si podeu fer una exposició de com això ha afectat el sector que representeu, Oriol. Aquesta era la fàcil, no? Te l'has guardat. No te l'havies preparat. No me l'havia preparat. És impossible obviar aquesta realitat perquè ha sigut la realitat de tots els que la vivim quotidianament en l'àmbit personal i familiar i en l'àmbit de la presa de decisions. Jo dirigeixo una empresa i tinc que prendre decisions tots els dies i veig el que està passant al carrer i llegeixo els diaris tots els dies. El que és curiós de tot plegat
I per això he intentat venir molt carregat de dades, perquè una gran part d'aquesta situació que tu descrius és també una lluita per un relat, no? I contrasten a vegades realitats. He intentat donar una realitat del comportament del mercat d'oficines que va molt correlacionat amb la contractació d'espais per part de les empreses i, per tant, demanda i absorció neta i, per tant, confiança i, per tant... I molta gent que m'està aquí escoltant potser pensava, hosti, jo cada dia he estat llegint els diaris que cada dia marxaven no sé quantes empreses, no? Llavors, clar, aquests dobles relats, aquestes incerteses, fa que la presa de decisions de tots aquells que les tenen que prendre sigui més complexa. El sorprenent del cas és que, una mica tornant abans del debat que també després recuperava el Paco de l'àmbit metropolità, nosaltres aquí, com que vivim la nostra realitat, però quan surts al món, o quan et trobes amb inversors institucionals que tenen al·locacions de milions i milions de diners per tot el món, li donaven una relativitat a tot plegat i donaven, jo crec, una assumpció que d'alguna manera o una altra les coses anirien tornant a bon port, que fins i tot per la nostra sorpresa a vegades, que vivíem la realitat més quotidiana, feia que tot anés continuant i que llavors es anessin produint per acumulació les dades que jo he explicat amb totes les meves participacions anteriors. És a dir, sí, anava passant, sí, era el començament de qualsevol reunió, sí, era part de moltes converses amb comitès d'inversió i tal, però no saps ben bé per què. Inversors institucionals seguien comprant, empreses seguien portant projectes. Sí que és cert, i amb això acabo, que els que prenien decisions en positiu segurament amb un pla de discreció bastant important. O sigui, no llegies no sé quién viene a Barcelona y trae no sé cuántos trabajadores y contrata... Ho llegies molt poquet i a vegades feia més difícil aquest nostre relat de dir, escolta'm, jo no entro en judicis de valor, aquestes són les dades d'aquest últim any. Clac, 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 clac. No sé si contestar la teva pregunta. Sí. El resum seria que ha estat més narratiu que real, l'afectació, però que aquesta narració ha acabat afectant. És a dir, hi ha hagut alguna operació d'arrendament d'espais d'oficines que se n'hagi pogut ressentir? Segur. Com en els 20 anys que porto al sector, diferents situacions o diferents contextes polítics, econòmics n'han pres. Però si ho mires des d'un punt de vista agregat, la contractació del 2017 ha sigut un 6% per sobre de la del 2016 i 50.000 metres per sobre de la mitjana dels últims 10 anys. Ha sigut relativa. Hi ha hagut operacions d'inversió que potser algú ha aixecat el peu? Sí, però com a vegades li dic a algun del meu equip que està per aquí, això és el de la taula del zero. Quan tu tens tanta liquidesa, que tens 100 compradors i ningú ven, hi ha 0 operacions. Si tens 80 compradors perquè hi ha un cert context d'incertesa, però no suficient i, per tant, encara no tens venedors, tornes a tenir 0 operacions. I quan, perquè uns són més porucs, els altres posposen, els altres no acaben de veure el relat, els compradors passen a ser 60, i llavors ja apareixen 5 venedors, tens 5 operacions. I això és el que fa que, una dada que tampoc hem comentat, però els volums d'inversió han seguit sent molt forts, tant en oficines com en retail com en logística. I el percentatge d'inversió internacional, que és el que se suposava que també desapareixeria, ha seguit, hi ha exemples per parar un tren. Ara. Ara sí. Paco, com ho veus? Yo creo que ha de pasar un poco más de tiempo para que veamos, porque siempre cuando pasan, lo hemos visto con las crisis, que hay el lío y luego hay un deslizamiento y hemos de ver un poco el efecto que tiene. La verdad es que en nuestro ámbito, y yo te digo, allá donde nos llegan las yemas de nuestros dedos, en las promociones que estamos teniendo en estos momentos en Cataluña, nosotros no hemos encontrado muchos problemas. Y es un poco lo que te dirían el conjunto de los promotores. Lo que es la vivienda bien situada a precio razonable, precios medios, digamos, no hemos tenido... ¿Qué efectos podríamos haber tenido? Que los ritmos de ventas bajaran y que la gente quisiera deshacer contratos. Y esto no nos ha pasado. ¿Se nos ha hecho algún contrato? Sí, pero no es significativo. ¿Qué dos fenómenos están pasando que yo creo que tienen que ver con la confianza? La confianza en la economía es muy importante y cuando hay pequeñas cosas que la debilitan, pues se nota.
que a medida que te alejas del área metropolitana, pues los ritmos de venta van más lentos en este tipo de vivienda de precio medio, y que las viviendas por encima de los 500, 600.000 euros, que hay mucho extranjero, a esta gente le está costando mucho más tomar decisiones, ¿no? Un poco por incertidumbre y por esperar. Yo creo que esto sí, esto lo estamos notando. Nosotros directamente no tenemos ninguna promoción que estemos gestionando ni para Banco de Sabadell ni para Sareb de estos precios, pero sí estamos para un tercero que nos ha encargado una promoción en Barcelona que está por encima de los 600.000 euros. Se está vendiendo, pero los ritmos son muy bajos, ¿no? Si antes, yo no te digo que mantuviéramos el ratio del mercado, que es por cada 10 visitas una venta, ahora estamos yo te diría que por cada 30 visitas una venta, ¿no? I és significatiu. Helena, la teva visió de tot plegat. La nostra visió és que pel producte que nosaltres tenim en comercialització en aquests moments, la incidència ha sigut zero. Zero, sense més. És mercat de primer accés, és producte de reposició, la gent manté la confiança, tenim un públic en aquests moments molt local, és bàsicament tot comprador català o comprador que resideix aquí a Catalunya, i no ho hem notat en absolut. Llavors, referents de gent que toca aquest mercat més premium o aquest producte més de gamma alta, amb un preu més elevat, nosaltres en tenim a Sitges en aquests moments, també ha sigut molt insensible, també és veritat que és un comprador local, sí que diuen que el comprador estranger aquest una mica ha ralentitzat les decisions, llavors o la posposa o pren una altra decisió. El món és global, hi havia cert moviment també per a de la Golden Visa, el visat aquest per la residència, la gent que té pressa i aquí veu certa incertidumbre pot triar a comprar a Malta, a Portugal i en altres mercats que estan competint per captar aquest resident, i aquest tipus de comprador pot prendre una altra decisió. Però el mercat local, nosaltres no hem notat res. I fins i tot amb el mercat de sol, ens consta, perquè hem estat en sectors on s'han creuat operacions al mes de desembre, s'han fet operacions importants de volum, de fons estrangers, com comentava el Paco, i potser hi ha algú que ha vist un risc, però l'altre ha vist una oportunitat. I les operacions s'han tancat i s'han firmat. I a més, estàvem nosaltres a notaria, vull dir que ens consta. I que en aquest sentit nosaltres volem donar també una mica de visió optimista. Hi ha un relat, el relat és bastant, com deies tu, Oriol, hi ha un relat bastant unívoc, amb poques veus que el trenquin, però després la realitat igual no es correspon exactament amb aquest relat. Estem recollint preguntes a través de l'etiqueta Tribuna Sant Cugat, ja n'estem recopilant unes quantes. Les acabarem de recollir en aquests minuts que venen tot seguit en aquest acte, però ara sí que voldríem que l'alcaldessa de Sant Cugat i presidenta de la Diputació de Barcelona, la Mercè Conesa, ens adrecés aquí al públic. Moltes gràcies. Hola. Helena. Què tal? Bé, molt bon dia. Hola a tots i totes. Vull saludar els regidors que avui ens acompanyen, la tinent d'alcalde, el president de Sant Cugat Empresarial, evidentment els ponents, i compartir que realment les reflexions que ens heu fet avui són interessantíssimes. De fet, jo acabo de tornar de Kuala Lumpur, on he pogut assistir al World International Forum sobre agenda urbana, i allà he pogut compartir quines eren les problemàtiques a nivell global de les ciutats arreu del món i alinear les diferents polítiques amb l'agenda urbana d'Europa, per tant, l'agenda urbana europea 2030 i agenda urbana mundial. I és evident que el sector de l'habitatge té un paper important en el desenvolupament d'aquesta agenda urbana i l'habitatge és un dels temes clau en com les ciutats es desenvolupen per garantir, en definitiva, el que són els drets i les expectatives dels ciutadans. En aquesta línia, efectivament, des de les administracions públiques, hem de modular la nostra acció en diverses carteres de treball. Una cartera de treball és la dinamització del sector. A les administracions públiques ens interessa un sector dinàmic, però també amb una cartera que és la de l'habitatge accessible. I el que no podem fer és posar la responsabilitat de l'habitatge accessible en el sector, perquè no és la vostra responsabilitat. La responsabilitat de l'habitatge accessible correspon
a les administracions d'una manera estructurada, m'hi referiré, i després a la confiança també amb el sector. És a dir, necessitem generar una sèrie de normativa que pugui fer possible aquest habitatge accessible. Us puc confirmar les dades que comentàveu. Efectivament, de fet, aquest any 2017, dels visats que deia el Paco Pérez, 1.000 corresponen a Sant Cugat. Per tant, si calculaves que se n'han donat 11.000 a nivell de Catalunya, doncs mireu, 1.000 són de la nostra ciutat. Per tant, 500? 500. 500, perdona. 550. Doncs, no, però el 2017 jo tinc anotats l'inici de 1.000 habitatges a Sant Cugat. Per tant, potser el visat corresponia a l'any 2016, però efectivament hi ha una dada que són 1.000 habitatges iniciats a la ciutat de Sant Cugat aquest any 2017. Per tant, nosaltres detectem la dinàmica del sector. Però a la vegada que detectem la dinàmica del sector, trobem i hem de, denunciar una dificultat claríssima de les societats d'habitatge per poder promoure aquest habitatge accessible. Tenim grandíssimes dificultats. I aquestes dificultats venen d'una banda perquè el Pla Nacional de Vivenda o d'Habitatge està aturadíssim i, per tant, les ajudes a l'habitatge estan aturades. Ahir parlàvem justament al Consell d'Administració de la Societat d'Habitatge en què el govern central té aturat en aquest moment les ajudes a l'habitatge de lloguer i, per tant, ens trobem amb un greu problema. I tenim una petita bona notícia, que és que Generalitat de Catalunya, malgrat no tinguem govern, a través de l'ICF sí que garanteix un suport a l'habitatge de lloguer a través d'unes ajudes de bonificació del preu, una bonificació, per tant, de l'interès. Per tant, què farem des dels ajuntaments i des de les societats d'habitatge? Doncs, un posicionament clar en relació a tenim voluntat de fer habitatge de lloguer. 2, per fer aquest habitatge de lloguer, com que no trobem partners o partners amb prou de confiança en el camp privat, el busquem a l'Institut Català de Finances i, de fet, ja demanarem, amb una promoció de 60 habitatges de venda que tenim, de lloguer que tenim ja prevista, demanarem aquest crèdit a través de l'ICF. I què ens fa la Generalitat en aquest cas? Doncs si l'interès és del 5,5, ens bonifica el 2,5. Per tant, doncs això ens ajuda. És a dir, moltes vegades, per poder tirar endavant política d'habitatge accessible, un ajuntament no ho pot fer sol. No podem estar posant tota la responsabilitat de l'habitatge accessible als alcaldes i als ajuntaments. És inacceptable. És inacceptable perquè no és la nostra competència, no ho és, però tampoc deixarem de fer res, perquè a nosaltres ens interessa el benestar dels nostres ciutadans. Per tant, clar, si no tenim un govern central que sigui responsable en aquest tema, i no ho està sent, i ho hem de denunciar. Si tenim la Generalitat que fa el que pot, i tenim sòl, que en parlaré, i l'hem de programar, doncs ja tenim tota la voluntat que puguem per donar disponibilitat de l'habitatge de lloguer a la nostra població, però no tenim tots els instruments ni ens hi han acompanyat al llarg dels anys aquests instruments. Per tant, per concloure, perquè no volia pas acaparar més enllà de poder contribuir en la discussió, l'Ajuntament de Sant Cugat fa molts anys que va decidir apostar per l'habitatge de lloguer, per tant, habitatge assequible. Aquest habitatge de lloguer es composa en aquest moment de 500 habitatges que estan plens. És a dir, tenim una rotació del 97% i, per tant, contínuament, amb les diferents convocatòries que fem, tenim una ocupació altíssima d'aquests habitatges i d'aquest parc de lloguer. El volem ampliar. Per ampliar-lo necessitem programar sòl. I, efectivament, la programació de sòl és lenta. Programem sòl, però el sòl és finit. El sostre
podem opinar en funció del que decideixi també cada ciutat, però el sòl és finit i per tant tenim el sòl que tenim i tenim sòl que podem programar encara. El sostre dependrà de molts factors i de molts paràmetres i del model de ciutat. Jo sí que crec que en els propers anys, a nivell de Sant Cugat, tindrem oportunitat de desenvolupar habitatge assequible. I ho farem sobretot a través del lloguer. Però no podrem garantir tota la demanda que tindrem. És impossible. És impossible, no ho podrem garantir. Ara bé, sí que ens haurem de plantejar a nivell de pacte de ciutat com fem el creixement futur de Sant Cugat en tota la zona de Turó de Can Mates i Can Fontanals, que és la darrera zona que ens queda per créixer. I per tant, jo deia, el sòl és finit, el sabem, el sostre l'haurem de definir i haurem de definir-ne els usos i haurem de definir quina potencialitat de residencial hi tenim allà per fer efectiu l'habitatge sostenible i l'habitatge assequible i amb quins partners i amb quina confiança podem comptar. Tenim un gran repte. Jo crec que la nostra ciutat, amb el darrer creixement que pot abordar, pot arribar a que un 10% del parc d'habitatges sigui un 10% de parc públic. Estem parlant, per exemple, perquè tingueu en compte, el Paco ens deia que Barcelona té un 2%, nosaltres en aquest moment estaríem a un 7%, crec que podríem i ens hauríem de posar l'objectiu d'arribar al 10%, Singapur té el 25%. Però tenim les eines que tenim, venim d'on venim, i per tant la situació que tenim és aquesta. Per tant, el nostre objectiu seria situar-nos a un 10% de parc públic, el nostre objectiu seria poder programar en plena confiança aquest sector que queda de Sant Cugat i en aquest sentit jo crec que la nostra ciutat arribarà a ser una de les ciutats mitjanes importants, no només a nivell català, sinó també a nivell del món. I estic parlant de que assolirem en un mig termini una població de 110-120.000 habitants perfectament, amb molt d'equilibri i amb grans oportunitats de futur. Moltes gràcies i benvinguts. Bé, gràcies, alcaldessa. Si volem ser escrupolosos amb els temps que ens havíem donat per a aquest acte, aquesta intervenció hauria d'acabar d'aquí 5 minuts, però com que també ens havíem compromès a que hi haurien preguntes per part del públic, doncs ara us les trasllado. Sí que us demanaria que quan us traslladi les preguntes que algú s'ofereixi voluntari i així no hem de, a no ser que sigui una dada clau, sentir tres respostes que podrien anar en el mateix sentit. De seguida us passo aquestes preguntes del públic, no sense abans agrair les empreses patrocinadores i col·laboradores que avui han fet possible aquest esdeveniment, l'organització per part de Sant Cugat Empresarial amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Cugat i Fundació Sant Cugat Actiu, el patrocinador principal que és Banc de Sabadell, els partners que és BMW, Motor Múnich, Boehringer Ingelheim i Sorea, els sponsors Veolia i Epson i els col·laboradors Solvia, Cushman & Wakefield, Vertix, la Cambra de Comerç de Terrassa, ESADE Creàpolis, Hotel Cugat, Care, Espais, Catering Bosch i Via Empresa. I els Corporate VIPs, que són Hewlett Packard, Catalana Occidente, Roig, Ferrer, Fundació Creativa Catalunya, Feliu Franquesa i l'Ajuntament de Sant Cugat. Moltíssimes gràcies a tots ells. Primera pregunta, ja que estàvem parlant de Sant Cugat, la primera pregunta és de la Maria Rosa Crucells, un segon que la recupero, i diu així. Maria Rosa Cruells, quin pot ser el preu de sostre de venda de Sant Cugat Residencial? El preu de sostre del producte final. Sostre sí, preu màxim. Jo aprofitant que estem aquí, a felicitar Sant Cugat perquè ha aconseguit ser un model d'èxit. Això és bo per unes coses i potser no és tan bo per unes altres. Teníem una conversa al despatx aquesta setmana arrel d'aquesta sessió i hi ha gent al meu despatx que són originaris de Barcelona, van venir a viure a Sant Cugat i no tornarien a Barcelona per res. Sant Cugat creix amb l'efecte expulsió de Barcelona, però ha aconseguit donar una mica la volta i ara Sant Cugat capta gent pel seu atractiu, pel seu equilibri. Llavors, un producte desitjat, fins a on és capaç de créixer el preu. No s'atreviríeu a fijar el crecimiento, dices. El sostre, el preu. No, pero el precio ahora son unos 3.000 euros, más o menos. O sea, un pis de 3 dormitoris amb el pàrquing està... Poco más. No, 400.000 euros, per lo que sé. Un pis de 3 dormitoris amb el pàrquing deu estar a l'entorn dels 400.000 euros. Són 390, 380...
Se están vendiendo pisos en estos momentos. Te lo digo, nosotros estamos con 2 promociones. Aquí estamos vendiendo por en torno a 360, 380.000 euros y no puedes vender más porque los pisos por metro cuadrado son grandes. No estamos hablando de pisos de 100 metros construidos, estamos hablando de pisos de 118, 126 metros. Y por lo tanto eso te hace que tampoco puedes pasarte. Es verdad que veo a la alcaldesa que mueve la cabeza. Esto quiere decir que los precios van subiendo día a día, però bueno, todavía no se han recuperado los precios que había el año 2006. La segona pregunta la trasllada l'Isaac Caballero i em sembla que la podria contestar el Paco. Dubta l'Isaac Caballero. No hi ha possibilitats d'una progressiva convergència entre el paper dels fons i els dels bancs a curt termini? Yo diría que la va a haber por obligación del guión. Yo creo que el papel que han jugado los bancos o que estamos jugando o que hace que yo esté aquí sentado hoy, el regulador, hoy por hoy hay muchas cosas que yo digo que nos van empapando, todas las directivas europeas nos van empapando como lluvia fina y el regulador hoy, el Banco Central Europeo, está diciendo, señores, rapidito, vayan ustedes sacándose de encima todos los activos problemáticos que acumularon durante la crisis. Esto va a llevar, y lo hemos ido viendo en la prensa, que yo creo que las entidades financieras entre este año y el año que viene pues harán movimientos respecto a todo lo que se han ido quedando y esto acabará muy posiblemente en manos de los fondos. Yo cuando decía lo de los fondos nos tenemos que acostumbrar, estábamos muy acostumbrados a que aquí la financiación básica de las actividades empresariales la desarrollaba básicamente la banca. No pasaba así en Estados Unidos, donde había otros fondos de financiación. Aquí, hoy por hoy, nos hemos de acostumbrar a que los fondos aterricen en proyectos empresariales, inmobiliario o no inmobiliario, y además a que nos vayan aterrizando los distintos fondos. La gente que coge más riesgo y a los 4 años quiere salir. Dices, ¿y qué hacen cuando sale a bolsa una empresa inmobiliaria? ¿Se la vende a los particulares? No se la vende a los particulares porque no quiere meterse en ese berenjenal de gente afectada porque la acción sube o baja. Se la vende a fondos, a otros fondos que tienen una visión más de largo plazo. Yo les preguntaba, ¿y por qué? ¿No? Esto que un poco que cuando antes hablabais de la crisis, no sé qué, desde fuera nos ven bien en general. Dicen, hostia, tenéis un poco de lío allí, a ver qué os pasa con esto de Cataluña y tal, pero en general ellos se ven en el mundo y dicen, bueno, el dinero, las grandes cantidades de dinero, ¿dónde las invertimos? Van haciendo un repasito y llegan a la conclusión de que España, Cataluña es un buen sitio para invertir. Y todavía tenemos algún diferencial positivo respecto a mercados, por ejemplo, en el inmobiliario, al mercado anglosajón, sobre todo a Reino Unido, Alemania y Francia, que es que ellos miran qué margen dan las promociones y les dan un 12%. Y aquí estamos todavía aspirando a que nos den en torno del 20%. Entonces, es un buen mercado, hay estabilidad y ahí tenemos que estar. Y tenemos que estar acostumbrados a que los fondos seguirán viniendo. Y por lo tanto, habrá confluencia entre las expectatives de les entidades financeres i els fondos a medio plazo. Qui és el valent o valenta que s'atreveix amb aquesta pregunta? La fa l'Emili Serra. Com es pot adaptar el mercat immobiliari i crear vivenda accessible davant l'actual precarietat laboral que pateixen joves amb titulacions superiors d'entre 25 i 35 anys? Em mires a mi. Si vol. Jo és que no venc pisos. No, yo tampoc. No, pero yo aquí miremos también un poco qué han hecho en Europa, ¿vale? Es verdad que esto nos ha pillado como nos ha pillado y cuando te pilla una crisis, te pilla una situación nuevamente de recuperación de la economía, te pilla con un poco de brecha social, es decir, que hay gente que realmente gana 1.000 euros, antes nos parecía que era mucho, ahora y que difícilmente tiene acceso pues, a vivienda incluso en alquiler, pues aunque nos cueste, aunque vayamos tarde, aunque tenemos que hacer las cosas que han hecho. La alcaldesa estaba diciendo, fijaros lo que decía, Barcelona tiene un 2% y San Cugat tiene un 7% y quiere aspirar a un 10%. Eso es que aquí hay cosas que llevan años trabajándosela. Pero yo creo que, ¿qué hacen en los países, sobre todo anglosajones? Hacen inversión público-privada para hacer vivienda asequible. Y yo creo que ahí es donde tenemos que confluir. No hay cultura de entendernos, pero tenemos que ir ahí. Tenemos que montar sociedades público-privadas que tengan voluntad de tener vivienda en alquiler a largo plazo, no que se las vendan al cabo de no sé cuánto tiempo,
Y hay que empezar a montar estos parques. Dice, bueno, ya sabemos que ahora no hay ni mucho... ¿Y esto cómo se hace? Pues se hace básicamente con el aprovechamiento medio, con los suelos que tienen los ayuntamientos, ponerlo a disposición y el dinero que los pongan fondos de inversión y demás, y montar sociedades de gestión. Esto, en estos momentos, sabéis que hay una iniciativa por parte del área metropolitana de tirarlo adelante con 3.000 viviendas y hemos de empezar a trabajar. Dices, ostras, pero esto tendrá poca incidencia, tarda mucho. De acuerdo, pero hemos de empezar. Empecemos y pongamos en marcha este modelo. Yo puedo decir que en estos momentos, desde el grupo Van de Sabadell, no a través de Solvia, pero de otra empresa, se está mirando esta iniciativa porque se considera que incluso, sabiendo que las rentabilidades pueden ser bajas, pero pueden ser unas rentabilidades que a medio plazo se estabilicen y sea una inversión interesante. Y además yo creo que esa es la línea que tenemos que seguir, no hay otra. La quarta i la cinquena també, a més, serà l'última pregunta. Les ajunto, no sé si la vols contestar Oriol o qualsevol dels altres ponents. Serien les dues últimes preguntes i les he decidit juntar perquè tenen un nexe comú. El Ramon Martínez pregunta: el futur del sector immobiliari hauria d'aportar un valor afegit d'innovació a la gestió dels subministraments bàsics com l'aigua, el clavegueram, els residus o l'energia? Sí. I l'Alberto Valcarce pregunta: com es pot contribuir des del sector immobiliari a la lluita contra el canvi climàtic i el desenvolupament sostenible? Has fet bé de juntar-les. Una era resposta sí o no, Sí. l'altra sí que et demana. No, ara seriosament, no la contesto en clau de futur, això està passant. Fa una estona, quan tu ens preguntaves lliçons apreses, jo parlava de planificació i d'innovació. Doncs, en termes de planificació i innovació, avui en dia els nous desenvolupaments, i parlo en l'àmbit terciari i segur que podran afegir-hi coses ells en l'àmbit residencial, però en l'àmbit terciari, en relació a totes aquestes noves preocupacions i tota aquesta agenda nova de necessitats del món de les empreses, i això és en clau global, et demanen una tipologia d'actius determinats que tenen molt en compte aquests paràmetres, i des de l'àmbit del desenvolupament això ja està incorporat. Per això parlava abans que hi ha un desajust entre oferta i demanda quantitatiu, perquè com que no hem produït estoc i la demanda ha sigut més robusta del que semblava, en aquell la taxa de disponibilitat i tenim problemes, però quan li afegeixes la variable qualitativa encara més. És a dir, ens trobem que la demanda és forta, però a més té unes preferències no només geogràfiques, sinó de tipologia. Llavors, el que és molt important és incorporar tot això en els projectes, i el que és molt important en tots aquests àmbits és fer-ho molt medible. O sigui, el que no es medeix no existeix. És a dir, nosaltres, per exemple, dintre del nostre àmbit d'actuació, no consultoria, la gent possiblement la veu com a només la part transaccional, lloguem la seu de l'empresa tal o venem al centre comercial tal o el projecte d'oficines qual. Hi ha també una part molt important de serveis professionals, dintre la qual hi ha la gestió. Nosaltres gestionem per tercers internacionals 2,5 milions de metres quadrats. Molts d'aquests inversors estan constantment posant noves mesures en el parc existent, perquè si no va quedant obsolet i aniries perdent els arrendataris, perquè els arrendataris t'ho estan exigint, perquè a vegades és també la normativa, que no és que t'ho exigeixi, perquè fa molt temps que s'exigia i ningú la complia, sinó que ara s'exigeix i s'intenta que es compleixi, per exemple, amb sostenibilitat, eficiència energètica. Ho has de fer i, a damunt, has de tenir com una política de transparència i llibres oberts molt compartida amb l'usuari final, de dir, no, aquesta és la inversió, aquest és el retorn en tots aquests camps, no només amb paybacks de retorn d'inversió, sinó amb estalvi d'energia, amb molts paràmetres. Això ja està passant i les empreses estan canviant moltíssim. Per això estan havent-hi molts moviments d'empresa, no només fruit de creixement i necessitat d'espai, sinó de dir, no, és que jo la meva nova responsabilitat social corporativa, tot el que jo proposo per atraure i retenir talent, es tradueix en aquesta tipologia d'immoble. I això no vol dir una façana molt xula o un arquitecte de prestigi, això vol dir molts temes que tenen a veure amb tot això. Estic convençut que l'Oriol Barratxina, l'Helena Massot i el Paco Pérez ara en aquest dinar relacional segurament atendran les vostres altres preguntes que s'hagin pogut quedar aquí al tinter, però ara el que hem de fer és això, donar pas en aquest dinar relacional. Tothom està convidat a passar pel fotocall a
quedar-se amb un record fotogràfic d'aquest pas, amb un petit aperitiu que hi haurà aquí a l'exterior, i no em queda res més que donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència i en especial a l'Oriol, a l'Helena i al Paco, que ens han transmès aquest missatge, podríem dir, de creixement optimista en l'àmbit econòmic, que s'han d'acabar de polir algunes arestes, especialment les socials. El màxim moment de rumor que m'ha vingut de la sala era quan s'ha tractat l'accessibilitat, sobretot pel que fa als preus. Uns rumors molt més grans que quan s'ha tractat la situació de Catalunya, també una demostració de quins són els reptes profunds que en realitat poden preocupar més o menys en aquest sector. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres, també amb ells per haver-m'ho posat tan fàcil, llevat que he patit un moment quan pensava si hi havia Gerard Piqué entre nosaltres, quan has dit que Cornellà és Barcelona. I aleshores he passat que això. Moltes gràcies. Bon dia. Every move